Els dies de fira són dies també de solidaritat. El Cardedeu Respon es proposa aconseguir que tots els cardedeuencs gaudeixin de torrons i d'altres aliments per Nadal. La darrera jornada del Cardedeu Respon de juny va ser tot un èxit. L'edició per la fira de Nadal ha assolit els mateixos resultats. Les quantitats no han pogut igualar les de la recollida anterior, però s'han de tenir en compte que aquesta vegada hi havia un únic punt de recollida d'aliments. Volia agrair al poble de Cardedeu el seu comportament perquè han superat les previsions que nosaltres teníem, perquè havia estat anunciat amb molt de retard i la veritat és que estem molt contents. En aquesta ocasió els aliments de col·lectar també estaven relacionats amb la temàtica nadalenca. Neules, massapans, fruits secs, aquests són els aliments que omplien les caixes de donacions. El producte estrella, però, ha estat els torrons i amb diferència. El producte estrella ha sigut de tota manera el torró, i després els dolços, per exemple, els polvorons, galetes especials pròpies del Nadal i l'oli fantàstic també. I la pasta de galets per a la sopa, o sigui que podem dir que ha sigut bastant complet. Una vegada més, els cardedeuencs han demostrat la seva solidaritat inspirada per l'esperit nadalenc.